Bona nit, em dic Jordi Troguet i avui m'agradaria parlar-vos de la comunicació des del punt de vista adolescent. Què és per mi la comunicació? Mama! Què? Això és comunicació. Mama! Què? Això és més comunicació que abans. Mama? Eh? Aquí ja s'ha perdut la cobertura. L'home sempre ha volgut comunicar-se des dels inicis dels segles. Primer, a la prehistòria, amb els sorolls i els símbols. Més endavant, amb els indis, amb les senyals de fum. Però que nosaltres haguem pogut conèixer, tenim la telefonia per cable. Suposo que tothom sap el que és. Eh? Són aquests dos iogurts lligats amb un fil que tu des d'un costat parlaves i deies «Em sents? Em sents?» I a l'altre costat tenies un amic cabron que et deia «Sí, et sento, però et sentiria millor si et treguessis el iogurt de la boca». Evidentment, això ens ho explicaven a l'escola i no ha funcionat mai. Per què? Perquè estàs trucant de Danone a Yoplait i això és tarifa doble. Has de trucar de Danone a Danone o de Yoplait a Yoplait. Gràcies. Evidentment, avui en dia la gent ja no parla amb iogurts, sinó que ha sortit el seu fill prodigi, el mòbil. Mòbil? De mòbil, res. Eh? Vibra tant en quant. Sí. Però tu quan el perds, el tio no surt de dins seu i et diu «No, tranquil, no em busquis, que estic aquí, eh? No et preocupis». No, no. Tu te'n compres un de nou i és llavors que surt. Abans, no. Però bueno, no tot el dels mòbils és dolent, sinó que, al contrari, a nosaltres els joves ens agraden molt aquestes noves aplicacions que treuen. Destaquem, per exemple, el WhatsApp. Tothom sap el que és el WhatsApp, no? És aquesta aplicació de missatgeria gratuïta que, bueno, el màxim que puc destacar jo a casa meva és com ho pronuncia la meva mare. WhatsApp? Fasap? En fi. No, a nosaltres també ens agrada molt als joves internet. Què és internet? Internet és on tothom va mirar marranades. Tothom, sense excepcions. També mirem altres coses, sí. Però ens ho han venut tot com que no cal sortir de casa. La tienda en casa, comida a domicilio... Però si jo el que necessito és sortir de casa, sóc un adolescent en plena efervescència. Em vull tot, necessito moure'm. Clar, fatal, ens ho han venut fatal. Ens ho han venut com que si no tens internet, seràs una patata oblidada al fons del teu forn. M'explico. Imagineu-vos un pollastre hormonat. Tu li poses sal, pebre, ceba i sempre unes patates al voltant, de guarnició. Amb el descuit sempre et queda una patata negra, cremada, que no la vol ni el gos. Doncs aquesta patata és el que ets tu si no tens internet, perquè estem viciats, és inevitable, és inevitable. I tot per què? Perquè uns senyors, que sé jo, Bill Gates, Steve Jobs, van començar a perdre ventes i van dir hem de crear una necessitat mundial. Amb la mala sort que en aquell moment passava un directiu d'Andorra Telecom i ja la tenim liada. Els 50 euros al mes no te'ls treu ningú. Ningú. I tu venga a mirar marranades. Fatal. Tot això va molt ràpid. Inclús a mi em va molt ràpid els SMS, vale? L'MSN, d'acord. Els MMS també, els emanems passables també. Però després va tot molt ràpid. Jo hi ha algo que encara no entenc, i això que sóc adolescent, i és quan la gent s'envia un missatge a altes hores de la nit amb una pregunta a la qual quasi bé no pot respondre. Què és? Què dorms? És que hi ha algú realment en aquesta sala que respon sí. Estic dormint? No sé, paral·lelament, els missatges estan bé, et permeten atansar-te, comunicar-te amb altres persones molt més fàcilment, et permeten atansar-te amb una noia, seduir-la, gràcies als punts suspensius. Quin és el significat dels punts suspensius? Per mi és com... Ah! Saps? No, per exemple, vols anar a prendre alguna cosa amb mi? I tres punts suspensius. És com dir, no se sap mai què pot passar, eh? No pots parlar a la vida real com parles per missatge, no? Imagineu-vos que parléssim a la vida real com parles per missatge, aniries amb una noia i què li diries? Vols anar a prendre alguna cosa amb mi? Ah! No pots. No pots parlar a la vida com parlem per missatge o per Facebook. Imagineu-vos que parléssim a la vida com parlem per Facebook. Entraries en un restaurant, aniries al primer que passés i li diries «Vols ser el meu amic?» Et diu «No, t'ignoro». Pues, bueno, o veus una noia guapíssima i li dius, agrega, no pots, no pots, tot això va molt ràpid, va tan ràpid que a la bústia de veu del meu mòbil l'altre dia la noia que té els missatges em va dir una cosa al·lucinant. Em va dir, ha rebut una trucada d'un número desconegut que no ha dit res. Analitza aquesta frase, això és informació,
en sèrio. La noia t'explica que hi ha algú que no se sap qui és, ha trucat i no ha dit res. Molt bé, molt bé. Em demano si aquesta noia no és la mateixa que la del GPS. Al mateix temps no ho crec, perquè nois... La noia del GPS té una peculiaritat, i és que quan et parla, dona el nom dels carrers i al mateix temps... Jo ho sento. És del tipus... Gire a la derecha. Del tipus res. Però jo ho sé, ho sento, Sóc adolescent. A mi em posa, A 200 metres. Sí, ja veurem què passa a 200 metres. Guapa! Ai. No, és un altre món. L'altre dia estava fent cua a Diagonal, a Barcelona. Estava buscant una alternativa de com sortir-ne per aquí, per allà. I l'altra era realment de media volta. I això quan vas sol, tot bé. Però quan vas acompanyat, així el volum. L'altre dia entre la meva mare al cotxe i la senya em diu qui és aquesta noia, I quan va veure que feia tot el que em deia, en un moment donat em diu, però fill meu, imposa't una mica, deixa d'escoltar-la. I li vaig dir que la necessitava per guiar-me. És més, li vaig dir que tots necessitem a una dona per guiar-nos. Però que s'ha de tenir el sentit de la orientació, igualment. No, i parlant de la meva mare, i acabo ja, perdoneu, la meva mare, la comunicació amb la meva mare sempre ha sigut molt difícil. No m'entén, la meva mare no m'entén. L'altre dia li dic, mama, surto. I em diu, m'ho dius o em demanes permís? Pasta, mama, demano pasta. No m'entén. Jo crec que en part és perquè ten un idioma particular de mare que consisteix en canviar el gènere de les paraules. Recordo una vegada quan era petit, li dic, mama, compres una consola. Ni consola ni consolo. I una bici, ni bici ni viso. No sé si us passa a vosaltres també. De totes maneres, tampoc vull saber què li va dir la Belén Esteban a la seva filla Andreita amb el tema del pollo. Moltes gràcies. Bona nit.